El Joan Oriol és un referent del nàstic actual. A la temporada 2005-2006 era un noi que començava. Tots l'intuïem la capacitat, la qualitat per fer la carrera que ha fet. És un testimoni important d'aquella gran temporada. Jo sortia d'una escola molt humil de Cambrils, de l'Escola Veterans de Cambrils. Em donen l'oportunitat ja de fer una pretemporada amb aquell equip que aconsegueix l'ascens. Jo sempre ho he dit que estava molt verd. Jo veig aquella plantilla, la recordo perfectament i jo me'n recordo amb els meus primers entrenaments, doncs deia, què feia allí, no? O sigui, és veritat que després me donen l'oportunitat de seguir entrenant amb aquella plantilla i a poc a poc me vaig fent una miqueta jugador, no? Més que res per poder entrenar amb tots vosaltres, no? Però recordo un gran any. Tu imagina't, el que et dic, de sortir al poble, arribar allí, veure tots aquests jugadors professionals que jo els havia vist a la televisió. Arribes allí, t'obren els braços, te reben de la millor manera possible. Jo sempre t'he dit i t'he donat les gràcies de com me vas rebre des del primer moment, no? I també els altres companys, no? Pues imagina't, jo sempre he dit que tinc que donar gràcies a aquella plantilla, a tots vosaltres, perquè va ser un pas a la meva carrera, no? La primera temporada, com una miqueta, podria dir, viure el món professional, no? I viure a casa teva, Tarragona, la ciutat, ser tarragoní, viure un ascens a primera divisió, que me'l deixin viure com un altre company més, que és el que et digues. A la rua... Allí a Jerez, jo me'n recordo estant al túnel per sortir, que pités ja l'àrbit, aquell 0-0, jo estava dins del túnel amb les mateixes ganes de tots vosaltres de sortir al camp a celebrar amb la gent que s'havia desplaçat. És clar, estem parlant d'un ascens a primera divisió. Clar, després la tornada, tot el que porta aquestes festes i tot, un nen de 19 anys, tu imagina't, doncs clar que ho vic amb un record que com si fos ahir, no? Després tota la rua aquí a Tarragona, la massa de gent social que hi va haver pels carrers, l'Ajuntament, que inclús m'ha fet esta vergonya sortir i em deien, va, digues alguna cosa, nano, no sé. Te'n recordes del dia de l'Ajuntament, del balcó? Sí, me'n recordo, si vaig sortir, que estava estar tremolant, vaig dir l'any que ve el Vicente Calderón, alguna cosa així, si jo encara me'n recordo i dic, mare de Déu, jo, clar, estava fet un flam. I clar, viure tot allò, doncs amb 19 anyets, doncs una part m'ho sento, perquè clar, vaig estar tot l'any amb vosaltres convivint dia a dia, entrenant i aguantant-me, perquè al final era un marrec, a vegades maleducat, Luis César m'havia de fotre calbotades i era un marrec maleducat i vaig tindre la paciència a tots de tindre'm allí i educar-me una miqueta més. És trist veure el Nàstic a segona B, no? Amb el potencial que ha tingut, ha portat uns anys, doncs, bueno, que no ha acabat d'estar tot bé, no? Jo ara estic aquí a segona B, veig les infraestructures del club respecte a altres clubs de segona B i dius, és una llàstima, no?, que estigui aquest club a segona B, no? I és el que et dic, ostres, és que hem de fer tot el possible, ens hem de deixar tot, compromís, tot el que està en les nostres mans perquè el Nàstic estigui a segona A. I és el que et dius tu, aquest any el meu protagonisme ja vinc amb 34 anys, sóc el veterano de la plantilla, tinc la sort de la confiança del club, del míster, de jugar cada fi de setmana. Vulguis o no, sóc la referència allí dins del vestuari com a veterà, que la gent me pregunta i tot. De casa i tot d'aquí. De casa i tot, doncs, què menys que portar el Nàstic o ajudar a portar el Nàstic a segona. I somies, Joan, a segona, al mínim, perquè això va ser un somni, no?, el que vam viure, i hi havia jugadors, en el meu cas i d'altres de la plantilla, que van estar a segona B, van aconseguir l'ascens a segona A i després a primera, és a dir, per què no? Sí, no, primer pas a pas, a segona A, sempre he dit que m'agradaria retirar-me al món professional, que millor que a casa, que el Nàstic de Tarragona, i per què no? Jo crec que s'estan fent les coses bé, crec que és un any que ens il·lusiona a tothom, i espero veure el Nàstic a segona A i podeu celebrar-ho allí un altre cop a l'Ajuntament, si ens permet el tema això del Covid, i disfrutar un altre cop del Nàstic al món professional.